Ei, hola, què tal? Molt bones, anem a parlar en aquesta ocasió d'integritat referencial. Estic aquí en l'ordinador, tinc oberta la finestra de relacions, si no la tingués oberta i estigués, deixem guardar els canvis, si jo estigués per aquí, que seria el més normal, hauria d'anar aquí a herramientas de base de datos, relaciones, ¿vale? Llavors tindria aquí el meu disseny. Anem a parlar d'integritat referencial. Per què jo us he dit que aquí li puc fer doble clic? Per què jo us he dit que poseu aquí integritat referencial? I anem a explicar això, aquests altres dos botonets. Primer, quan li poses exigir integritat referencial, estàs obligant a que aquest editorial i aquest editorial d'aquí siguin exactament del mateix tipus. D'acord? Si no li poso, jo puc tenir aquí un codi editorial de tipus numèric i aquí una editorial de tipus text o de tipus sí o no o de tipus d'un altre tipus i no es queixaria, però a l'hora d'introduir registres tindríeu problemes perquè no es podrien copiar els registres aquí de l'editorial. ¿Vale? Llavors, per això sempre diem que hem de posar aquí exigir integritat referencial. Això dona pel sac una mica, ja ho sé, dona pel sac, perquè de vegades no us fa tornar enrere perquè no us heu equivocat o no heu posat exactament el tipus de dades que li corresponia. És igual, és pel vostre bé, ¿vale? Vull dir, sempre li poseu l'integritat referencial. Ara bé, aquests altres dos botonets heu d'anar molt al tanto. Mireu, aquest d'actualitzar, actualitzar en cascada los campos relacionados vol dir que, per exemple, si jo tenim aquí un codi editorial 1 i aquí hi ha 4 llibres que tenen el codi editorial 1, si jo canvio aquest codi editorial per editorial 1001, per exemple, perquè he canviat la meva codificació, automàticament tots els registres dels llibres que tinguin aquella editorial canviaran automàticament, canviaran sols. ¿Vale? Canviaran sols. Per tant, és molt recomanable i està molt bé actualitzar en cascada els camps relacionats, està molt bé. Ara bé, cuidadín amb aquest. Eliminar en cascada los registros relacionados vol dir que si jo tinc una editorial i tinc 200 llibres d'aquella editorial, ¿vale? 200 llibres relacionats amb d'aquella editorial, o 20, o 3, o els que siguin, Si jo elimino per error o pel que sigui aquella editorial, automàticament s'eliminaran tots els llibres que siguin d'aquella editorial. Això ens pot venir bé en moltes ocasions, però n'hi ha d'altres que, cuidado, que no. N'hi ha d'altres que quan tu elimines aquella editorial, és possible que tu vulguis eliminar l'editorial per posar-la de nou i tu no vols que els llibres que depenen d'aquella editorial s'hagin d'eliminar. Doncs llavors no has de posar aquest botonet d'eliminar en cascada, d'acord? És això, només és això, ¿vale? Exigir integritat referencial sempre, actualitzar en cascada per actualitzar automàticament els registres relacionats, va molt bé, eliminar en cascada, aneu al tanto, que sapigueu per què serveix i ja està, i perfecte. Doncs ens veiem en el següent vídeo. Adeu!